Bé, deixant per avui el camí de cavalls, però com que xerram de l'afició a córrer, aprofitant per contar-vos que està prohibit fer-ho pel Parc Natural de l'Albufera de Mallorca. Així i tot, s'havia convertit en una activitat freqüent en els darrers anys, fins al punt que una popular aplicació mòbil la recomanava als seus usuaris. Ara la direcció del parc ha hagut d'adoptar mesures. La instal·lació d'aquest cartell a l'entrada del Parc Natural de l'Albufera de Mallorca ara fa un parell de mesos i demanar als hotels de la zona que no recomanin córrer per dins el parc perquè està prohibit són les dues mesures més destacades per fer front a l'allau de corredors que ara fa un any s'arribaven a concentrar al parc. Cada dia en podien arribar a comptabilitzar més d'un centenar. Una part importantíssima dels practicants d'un esport, si saben que aquella activitat produeix un impacte, deixen de produir-la. Sempre te pot trobar qualque persona que, encara que sàpiga que està produint un impacte, vulgui seguir en la seva activitat. Però la major part dels esportistes, quan se troben amb una senyal que els indica que aquesta activitat està prohibida, però deixen de fer-la. Passejar i anar amb bicicleta per dins la Albufera està permès, però no fer-hi cap classe d'esport que destorbi les aus. Una persona que va a una velocitat excessiva per a la fauna és un problema perquè la considera un depredador que està a la carrera, que per tant potencialment pot depredar sobre ells. I la fauna se'n va, hem de dir, de la mateixa manera que accepta una persona que pot anar caminant lentament i observant i fent aturades, de la mateixa manera que accepta aquesta persona i no la considera un perill, sí que defuig de la presència de persones que van a una velocitat excessiva. Darrerament també s'han trobat amb grups de cicloturistes que entren al parc, però de moment són casos esporàdics que s'han resolt sense gaires problemes.